M'és molt difícil escollir un únic restaurant preferit de Barcelona, però si m'hagués de quedar amb 5, diria que els meus preferits són... Hola, nació! Soc la Núria Domènech, de Foodie Tour BCN, i el meu objectiu a xarxes és ensenyar-vos quins són els millors bars i restaurants de Barcelona, Rodalies i Catalunya en general. També us ensenyo quins són els millors plans a fer, escapades, hotels, una mica de tot. Jo sóc i visc a Barcelona, per tant, la majoria del meu contingut és enfocat a la ciutat, però m'encanta voltar i cada cop que tinc oportunitat surto de Barcelona per visitar altres llocs de Catalunya i descobrir aquest petit país que tenim tan bonic. Perquè jo recomano un restaurant, per mi són molt importants dues coses. Primer de tot, el producte ha de ser de qualitat, fresc i de temporada. I aquí no hi ha negociació possible. I punt 2, el servei. Per mi és molt important el servei i no em refereixo a que em calgui un servei super sofisticat, sinó aquell servei que es nota que s'apassiona pel producte que ven, que hi entén, que te'l pot explicar. Més impossible quedar-me amb un sol plat memorable que hagi tastat a Barcelona, perquè per sort tenim molt bona cuina i molts bons restaurants. Per tant, faré una petita selecció dels meus plats preferits de Barcelona. Primer de tot, el plat de tendons del Maleducat. Sí, sé que sona molt estrany un plat de tendons, però de debò que és boníssim, té molt bon sabor, és increïble. Fa molt poc també vaig tastar el cap i pota del Bar Bocata, em va semblar espectacular. I les salsitxes del vi de la Bodega Casas, per mi també és del millor que hi ha. És una bodega super senzilla, o sigui, són uns plats molt senzills, però el sabor, de debò, que és boníssim. I arriba el moment de les recomanacions. M'és molt difícil escollir un únic restaurant preferit de Barcelona, però si m'hagués de quedar amb 5, diria que els meus preferits són el Llorito, el Maleducat, el Verbena, la Panxa del Bisbe i el Sol Luna. Fora de Barcelona, el meu restaurant preferit és el Talla de Cadaqués. Si hi aneu, heu de demanar l'Estic Tartar, que per mi és el millor Estic Tartar de Catalunya. Com a restaurant desconegut que crec que us fliparia, us recomano el Bar Donzell a Poblenou. Si hi aneu, heu de tastar el Jarret de Cabrit, sí o sí.